Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Quines ganes de marxar, eh? Però, esclar, ara potser no ho pots fer, no? Segur? CaixaBank llança MyCard. Fracciona les compres a 2 mesos. El 0% TAE i tot des de l'app. Compra ara i no comencis a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Diuen que hem nascut per gaudir. De petits i de grans també. Paco, d'altre. Que no, que no. Que sí, que sí. Molt bé. Si fins i tot passa por, ens agrada. En posem una altra? I tant que sí. I és que la vida està feta per això, per gaudir-la. I ara a MyDreams pots estrenar avui mateix un cotxe, o una tele, o comprar el que vulguis. En comprem un de més gran? I no començar a pagar fins l'any que ve. CaixaBank. Escoltar, parlar, fer. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a tot l'esport de dimarts 1 de febrer. Remers, remeres, clubs, entrenadors, públic, tots han quedat satisfets en l'organització del Campionat de Catalunya de Rem de llarga distància que s'ha celebrat este cap de setmana a Amposta. Amb el Club Nàutic de la capital del Montsià com a anfitrió, Amposta ha acollit per primer cop una competició catalana de rem de llarga distància. Hi han participat unes 170 embarcacions de clubs catalans i aragonesos. A més, el club ampostí ha estat el guanyador en la classificació per clubs després d'aconseguir 7 medalles d'or. El Club Nàutic Amposta ha guanyat la classificació general per clubs del Campionat de Catalunya de Rem de llarga distància que s'ha celebrat este cap de setmana a la capital del Montsià. L'entitat ampostina ha sumat fins a 7 medalles d'or que li han permès acabar per davant del Club Nàutic Banyoles en 4 i del Club Nàutic Tarragona en 3. En un diumenge al matí, en unes condicions climatològiques excel·lents, els més de 300 remers i remeres que han competit han pogut gaudir de forma immillorable de la navegabilitat del riu Ebre. Bueno, aquí en Posta han fet campionats d'Espanya de llarga distància, regates de llarga distància, però la veritat és que aquí en Catalunya mai s'havia fet un campionat de llarga distància. La veritat que donar-li el punt este de poder organitzar un campionat de Catalunya, per a nosaltres és tot un orgull, no? I l'Ebre especialment és ideal per a aquest tipus de regates. M'ha semblat una regata bastant diferent, ja que hem pogut demostrar la resistència de cadascú, que a les regates de distància normal no ho podem fer. Doncs em sembla molt bé, ja que poques regates es fan aquí i així és un canvi de lloc i està molt bé. Avui, per el que portem de dia, ha semblat un dia genial per l'estat de l'aigua, per el sol que fa i per a tal bon dia. M'ha fartat un dia genial. És bon lloc perquè nosaltres fèiem 3 quilòmetres i no fèiem 6 i no teníem que donar la volta. I m'ha semblat molt bon lloc per fer regates. Pues jo trobo que està molt bé perquè hi ha molt bon ambient i pues que es podrien fer més regates aquí. Ha sigut molt bona, hem xerrat molt remant, que estava molt bé el riu i hem quedat en bona posició i pues hem xerrat molt. En categoria absoluta, alguns remers i remeres ebrencs han aconseguit també resultats destacats. En esquí femení, el primer lloc ha estat per Núria Puig, del Club Ampostí, i el segon per Adela Romero, del Club Rem Tortosa. En 207 timoner femení, el Club Nàutic Amposta també s'ha emportat la medalla d'or amb Emma Limbau i Laura Turón. D'altra banda, en categoria masculina, el 207 timoner ampostí de Francesc Franc i Ferran Climet ha estat segon i el de Pau Sánchez i Joan Bel, tercer. Disputando campeón de España, enhorabuena, campeón de España sub-23, Pol Oriach. Ahí está el aragonés Carrerón, subcampeón de España. Una grandísima carrera de Pol Oriach.
Adam Majó és el nou campió d'Espanya sub-23 de cross. Acabem de veure la seva arribada a la meta del campionat d'Espanya individual i de federacions de cross que s'ha disputat este diumenge a Jaén. L'atleta de Batea ha estat el més ràpid en creuar la línia d'arribada després d'invertir 29 minuts i 24 segons en completar el recorregut de 10 quilòmetres per un circuit molt dur, en moltes pujades i baixades i una costa al final. Adam Majó, que ha marcat un ritme espectacular des del principi, només l'han pogut seguir Pol Oriac i Alejandro Quijada. El de Batea ha rematat la feina a l'última pujada i després d'un atac duríssim que li ha permès creuar la línia d'arribada en solitari. Per federacions, Catalunya va aconseguir la medalla de bronze. A la mateixa prova, en categoria femenina, també sub-23, l'atleta de Corbera d'Ebre, Marina Freixa, va finalitzar en 11a posició. I en sènior femenina, Mireia Warner, va quedar 27a. Veiem imatges ara de l'arribada d'Adam Majó que val la pena disfrutar. Ya en la anterior vuelta yo vi que sacaba unos metros, es la parte en la que él se siente fuerte y espectacular. Ataque largo. Ataque largo. I el Club Volei Roquetes ha perdut per 0-3 davant el Xàtiva Volei en un partit on els valencians han anat sempre per davant el marcador en tots els sets. El Roquetes ha intentat reaccionar i, de fet, ho ha aconseguit en cada un dels períodes, però no ha pogut acabar de tancar-ne cap. Continua la ratxa negativa del Volei Roquetes, que després de perdre davant el Xàtiva Volei per 0-16-3 ja acumula 5 derrotes consecutives. La manca de continuïtat per culpa de la Covid i la baixa d'Andy Rojas han trencat en aquest inici d'any la bona projecció que portava l'equip abans de les vacances de Nadal. Com a la primera volta, en tots els sets, el Xàtiva ha anat sempre per davant el marcador i, malgrat el Volei Roquetes, ha reaccionat bé en alguns moments, no ha tingut marge per la sorpresa. Els parcials de 22-25, 22-25 i 21-25 han estat definitius. Comenzamos un poquito como fuera de ritmo, también por falta de concentración de los chicos, pero me ha agradado mucho cómo respondieron a mediados de set. En los tres tiempos, como fue el marcador, fueron ajustados los tres tiempos y entonces uno que otro errores, pero poco a poco muy ajustando. Pero ya sabemos lo que tenemos. Lo que nos importa es que los jugadores locales están agarrando ya esa confianza que necesitaban, ¿no? para poder jugar contra unos equipos de tabla más baja, que es la categoría nuestra, sinceramente, pues. El proper cap de setmana els roquetencs afrontaran una jornada en dos partits. Dissabte aniran a Castelló per jugar davant el líder invicte, l'Illa Grau, i diumenge rebran la visita del Muro, un rival directe, en un partit que serà una final. Semana difícil, viene con el favorito a subir, que es el Illa, y el Muro, que el Muro sí está con nosotros. Esperemos darle un poquito más de confianza a los chicos locales en Castellón. Voy a tratar de descansar un poquito también porque me interesa más que todo el partido del domingo aquí, con Muro. Després de la derrota a Aral del Baix Ebre, queden 8ens en 9 punts. El setè i el Torredembarra ja en té 18. Per sota, el Muro i el Sabadell, tots dos en un partit menys, en tenen 8 i 7 respectivament. A la jornada 14 de la Superliga 2 de vòlei només es van jugar 3 partits, la resta es van ajornar. Els resultats: Sabadell 3, Volei Muro 2, Saire Decimas 0, Mediterrani Castelló 3 i mateix resultat per al Roquetes Xàtiva. Després de 14 jornades, el Roquetes continua 8è en els mateixos punts que fa setmanes, en 9. Per sota, Volei Muro i Sabadell s'han apropat en 8 i en 7. L'Illa Grau, líder, tot i no jugar esta setmana, invicte en 30 punts, seguit per Barça en 28 i Sant Roque en 26. El Futbol Club Ascó s'ha emportat un cop molt dur de la seva visita al camp del Peralada, tant anímic com futbolístic, com pel que fa a la classificació. El conjunt de Germán Inglés havia fet el 0-1 a falta de 10 minuts per al final, però els locals, que pràcticament no havien generat perill, han remuntat en 2 gols a pilota aturada. El Futbol Club Ascó s'ha quedat en la mel als llavis i ha vist com el Peralada, als últims 10 minuts i a pilota aturada, li ha remuntat un partit que tenia pràcticament guanyat.
Just a l'acabar el duel, el tècnic Germán Inglés no podia amagar la decepció. Pues ara mateix estem molt, molt tocats. I teníem la victòria a les mans i en 0-1 a falta de 10 minuts, la veritat que ho veiem molt a prop. I ens han fet dos gols molt, molt fàcils. I és que l'Ascó tenia els 3 punts a tocar i ho havia fet gairebé tot bé. Després d'arribar-se al descans en empat a 0, el conjunt de Germán Inglés s'ha avançat al marcador gràcies a un gran gol de Sardà quan només faltava un quart d'hora per al 90. L'alegria, però, ha durat poc i només 5 minuts més tard, el Peralada, a la sortida d'un córner, ha fet l'empat a 1. Per a més inri tot seguit, una segona groga discutible, Albert Miravent ha acabat de donar ales a un Peralada que fins llavors pràcticament no s'havia apropat en perill a la porteria de Verdejo. En un mes, els locals han sentenciat a un Ascó resignat al minut 86 i en una nova jugada polèmica, on l'Ascó ha reclamat fora de joc. Analitzem el partit que l'Ascó ha fet un gran partit, que és la veritat, però, clar, els partits duren 90 minuts i hasta el 80-85 hem estat esplèndids, evidentment. En pilota, que sempre es pot estar millor, però a nivell defensiu jo crec que l'equip no ha patit pràcticament. Jo del Peralada pues, recordo un xut a la segona part i ara marxem tocats perquè ho teníem molt a prop i els jugadors la veritat que s'ho mereixien, però bueno. En esta nova derrota, ara els de la Ribera continuaran una setmana més com a QS en només 13 punts, a 7 ja de les posicions de permanència. En esta tercera federació, jornada 21 ja, es van jugar Granollers 1, Espola Esportiva Guineueta 0, L'Hospitalet 0, Fundació Esportiva Grama 1, Castelldefels 1, Figueres 0, empat a 0 sense gols entre el Sant Andreu i el Sant Cristóbal, empat a 1 entre l'Olot i el Manresa, victòria dels Sants per 1-0 davant la Pobla de Mafumet i victòria també amb el mateix resultat del Vilassar contra el Girona B, descansava el Vilafranca. L'Ascó és últim en 13 punts, a 6 de la Pobla de Mafumet i a 7 ja dels Sants. En descens estan el conjunt de la Ribera. A la part alta, l'Olot, el líder en 38, seguit per Manresa en 37 i Girona B en 35. Encara en futbol territorial, el partit de primera catalana que la Rapitenc havia de jugar davant el Mollerussa s'ha ajornat per casos de Covid. El conjunt visitant sí que s'ha disputat al complet la jornada 17 a segona catalana. Veiem ara el més destacat en un format breu. Triomf al Sàmic del Club Deportiu Tortosa per 2-1 davant l'Ebrescola en el derbi de la capital del Baix Ebre. La primera victòria de Gabriel Mores a la banqueta tortosina, però no ha arribat sense patiment. Pep Montesó ha fet el 0-1 al 23 de la primera part i així s'ha arribat al descans. A la represa, arran de dues accions a pilota aturada, el Tortosa ha remuntat gràcies a gols de Keo i Sergio Galera. A més, el porter local David Rojas ha salvat els tortosins, ja les acaballes, aturant un penal. L'Ampolla es consolida a la tercera posició, tot i tenir fins a 3 partits menys, després de guanyar per 1-3 al Remolins Vítem. Enric Sales ha avançat als visitants a la mitja hora de partit, després d'un fallo dels locals. A la sortida d'un córner, ja a la segona part, Albert Noguera ha fet l'empat a 1. El mateix Sales ha estat expulsat només 3 minuts més tard, però en un menys, l'Ampolla ha sentenciat un Vítem poc afortunat. Primer, amb un golaç de falta de Gavaldà i a falta de 10 minuts, i ja al 90, gràcies a una diana de Joel Sarmiento. L'Amposta apura les seues opcions de poder lluitar per entrar al play-off d'ascens. Els ampostins han golejat 0-4 a l'Ulldecona. Un doblet de Becerra ha situat el 0-2 al minut 50. Després, Peque al 77 i Àlex López de penal al 83 han fet el 0-4 definitiu en un partit dominat de principi a fi pels de Ramon Sancho. Amb la resta de resultats, a la jornada 16 de segona catalana també es van jugar el Camarles 3. Perello 0 i empat de l'Aldeana 2-2 al camp de la Sénia descansava el Mora la Nova. Com hem dit, Vítem-ho, Ampolla 3, Ulldecona 0, Amposta 4 i Tortosa 2, Ebrescola 1.
La classificació està així ara mateix. Continua líder l'Aldeana en un partit menys. El Tortosa és segon en 27 i l'Ampolla tercer en 24. Els ampolleros tenen, això sí, fins a dos partits menys que el Tortosa i un menys encara que l'Aldeana. A la part baixa, Camarles, Remolins i Ebrescola. En handbol, el sènior femení de l'Amposta ha deixat escapar una oportunitat única, immillorable, de fet, per sumar la primera victòria de la temporada, però ha acabat perdent per 22-21 a la pista del Benidorm. Les ampostines han dominat el partit des del principi, però se'ls ha escapat als últims minuts. En 15-21, a 12 minuts i 20 segons per la final, el conjunt de Mateu Castellà ha tingut la màxima diferència del partit. Llavors, com ja ha passat a molts partits, s'ha col·lapsat en atac i les diferències s'han reduït fins que les locals han remuntat a un minut per al final. L'equip ampostí, de fet, també ha disposat de dos llançaments per haver aconseguit almenys l'empat, però la portera local ha estat providencial. Veiem ara la resta de partits d'aquesta jornada a la divisió d'honor plata femenina. Es van jugar l'Oar Gràcia Sabadell 33, la Roca 22, Almassora 30. Elda Prestigio 32, Castelló 19, Sant Vicenç 25 i Levante 28, Granollers 19. Es van ajornar el Mislata Sant Joan d'Espí i el Mataró Gavà. L'Amposta, que continua sense guanyar cap partit, encara és últim, 14 en 3 punts, penúltim el Granollers en un punt més, en 4 el Levante. Ja s'escapa a dues victòries de les ampostines, 12 en 7 punts. A la part alta, l'Elda Prestigio comença a obrir forat, líder en 29, seguit per Sant Vicenç en 24 i tercer ja l'Almassora en 24, segon el Sant Vicenç en 27. Arnau Fumador i Genís Gisbert del taekwondo al Faro d'Amposta s'han penjat la medalla de bronze en la selecció catalana al Campionat d'Espanya Absolut de taekwondo. En la modalitat de menys de 74 quilos, Arnau Fumador ha aconseguit el bronze després de superar els quarts de final i perdre les semifinals davant el valencià Javier Chicote, que acabaria guanyant l'or. En 87 quilos també va pujar el tercer esgraó del podi Genís Gisbert al caure a semifinals davant el gallec Ivan García, qui també acabaria aconseguint l'or. El també taekwondista de l'Alfaro Amposta, Andreu Pérez Campos, va caure a la primera ronda. I un apunt més d'esports de contacte perquè el brasilian jiu-jitsu del Team Alanyà, de Batea, ha competit este cap de setmana al Gran Premi de Catalunya en excel·lents resultats. En categoria infantil masculina, Àlex Alanyà va guanyar l'or i Marco Castillo el bronze. I en infantil femení, Celia Mico va firmar la plata i en aleví, Noa Rodes, el bronze. Parlem de ciclisme perquè el Control PAC ha certificat el seu bon inici de temporada en la victòria de Llibert Cendrós i la tercera posició de Benjamí Prades al trofeu Josep Florencio de Mont-roig del Camp, la segona cita del calendari en format Open Social. Per equips també es va imposar l'equip senyenc per davant d'un conjunt de Tarragona. Prades es va adjudicar també el triomf de la muntanya i Oriol Beltrán, dels joves ciclistes d'Amposta, el de les metes volants. La pròxima prova ja del calendari ciclista català serà el diumenge 6 de febrer a la desena cursa social de Valls. I en tenis, l'equip júnior del Club Tenis Serra Mar ha pujat a la primera divisió del tenis català femení després de guanyar per 3-2 a la final davant el Sant Cugat. A primera, el club rapitenc tindrà ara l'oportunitat de jugar contra els rivals dels equips en més prestigi i més destacats de la categoria júnior del tenis català.
Ahir a Amposta es van presentar les obres que s'estan fent al pavelló 3 de la zona poliesportiva. Este, el sostre, havia quedat malmès pels aiguats del temporal Glòria i les obres han estat possibles gràcies a la subvenció del Departament de Presidència. La coberta del pavelló 3 del complex esportiu d'Amposta està actualment en fase de rehabilitació. El sostre estava en mal estat des del temporal Glòria de principis del 2020 i s'està millorant gràcies als ajuts que la Generalitat de Catalunya ha atorgat a l'Ajuntament del municipi a través del Departament de Presidència. La de la coberta del pavelló 3 es tracta de l'obra que s'ha adjudicat més recentment en aquestes subvencions que permetran arreglar esta, altres pistes i espais del pavelló on es practiquen esports com l'handbol, el bàsquet, el futbol sala, l'hoquei o el patinatge. És important que poder copsar aquesta realitat i com se poden transformar els ajuntaments en aquests ajuts, perquè els ajuntaments és l'administració més propera a la ciutadania i és la que té que donar resposta més ràpida i a les necessitats que tenen els ciutadans. Les ajudes que la Generalitat acaba traient per a aquells municipis que ens veiem afectats, en aquest cas va ser pel Glòria, però per qualsevol tipus d'efecte climatològic, i en lo mal que fa i impacta directament sobre les nostres arques, per dir d'alguna manera, i moltes vegades no tens capacitat de reacció. El fet de que la Generalitat estigui al costat dels ajuntaments, pues la veritat és que és un alivio, no? A més, la subvenció permetrà arreglar també altres zones del terme municipal que van ser afectades pel temporal, com alguns camins, per un total de 700.000 euros. En això nosaltres posem punt i final ja al Tot l'Esport d'avui. Recordin, tornem com sempre divendres a la mateixa hora per fer la prèvia de la jornada. Que passin molt bona setmana.